Cristina, però avui també volem posar el focus en una decisió recent del Tribunal Suprem que pot tenir molta importància per a moltes famílies. Joana? Exacte, el Suprem ha declarat abusiva i, per tant, nul·la la fiança solidària que uns pares varen signar per garantir un préstec hipotecari de 300.000 euros a un fill seu. Tot i que ja existia una hipoteca sobre un immoble dels mateixos pares, el banc va exigir també aquesta fiança solidària, una doble garantia, per dir-ho d'alguna manera, que ara el Tribunal considera desproporcionada. I per això te volíem també demanar sobre aquesta qüestió, Cristina, què ha dit exactament el Tribunal Suprem en aquesta sentència i per què és rellevant que avui en parlem d'això. Sí, és una sentència molt important i que nosaltres des de l'àmbit de consumidors i usuaris celebram. L'any 2020 va haver-hi una sentència, però era un poc... deixava encara massa sombres, no? Massa ombres damunt d'aquest tema, però sí que és cert que ara aquesta sentència, que és del dia 2 de desembre, que se va publicar ahir, aquesta sentència del Suprem ens donarà molt de debat judicial. Per què? Vos dono 2 cèntims del cas en concret. El fill era un empresari, va demanar 300.000 euros a Ibercaja i Ibercaja va sol·licitar l'aval personal dels seus pares amb la seva, en aquest cas el seu habitatge, que era el seu habitatge habitual, amb una vivenda valorada, tassada amb 1.105.000 euros que la van donar per avalar aquesta operació del seu fill i, a més, amb tot un aval il·limitat personal, amb tot el seu patrimoni. Doncs aquest aval va ser qüestionat a un jutjat d'instància i va arribar 3 sentències posteriors i la darrera és la del Tribunal Suprem i aquí el Suprem el que ha dictaminat, i això és molt important, que aquests avals poden ser abusius. El banc està demanant una ultragarantia, una garantia desproporcionada per la quantia que realment ha prestat el banc. Aquí pensem 300.000 euros i a canvi una vivenda amb una tassació tan elevada. Doncs el Suprem ha qüestionat aquest aval, ha dit que aquest aval és nul perquè és abusiu i ha alliberat en aquests pares d'aquest aval que varen donar en el seu fill. Mira, a vegades dona esperança, Cristina, quan parla dels bancs, perdona que sigui tan pessimista, però quan hi ha denúncies massives o que hi hagi de sobte decisions que protegeixen a les famílies, supos que dona esperança. Mos ha donat molta d'alegria perquè és una situació que se pot donar moltíssim a la pràctica, o sigui, els pares que han avalat en els seus fills... En la millor bona fe del món per intentar ajudar... I al final el seu fill... I moltes vegades que no queda altre remei, no d'avalar en els fills. Aquesta és història, però perquè ho entenguem, no? Que és una fiança solidària i perquè és especialment arriscada, no? Per qui la signa, que pot passar. Clar, doncs en aquest cas en concret eren un matrimoni de jubilats, van voler ajudar en el seu fill mitjançant aquesta fiança. La fiança és un aval, és a dir, és una ajuda, una garantia extraordinària que donem perquè aquella operació sigui viable, perquè es van mos doni els dobbers, i aquests pares van voler ajudar en el seu fill empresari, que va demanar aquest crèdit hipotecari, i ells van posar a casa seva, van posar tot el seu patrimoni. Era una fiança solidària total, és a dir, en tot el seu patrimoni. Aquí el Suprem introdueix també un element que diu hi ha desproporció entre la garantia i el que realment hem donat. I per una altra banda, el banc no va limitar l'aval, no va dir bastaria amb un aval del 30% d'aquest matrimoni, no. El banc va demanar una fiança solidària il·limitada. Doncs aquests elements són els que qüestiona el Suprem. I com se valora aquesta desproporció? Perquè ho entenguem, no? Perquè tu dius, parles del 30%, però en aquest cas de manera il·limitat. Com se calcula perquè no sigui desproporcionat? Sí, aquí haurem d'entrar en el cas a cas, que ja sabeu que en l'àmbit de consum sempre hem d'anar un poc al cas a cas, no hi ha una matèria que se pugui aplicar de manera objectiva a tothom, i hem de veure aquell cas en concret, quines circumstàncies són les que se varen donar. Per una banda, si aquell matrimoni de jubilats que actuaven com a consumidors en aquella hipoteca, amb aquest aval, si van entendre tota l'operació, si el banc li va explicar correctament el que suposava que ells donessin aquest aval en el seu fill, perquè tal vegada el banc no li va explicar i el seu fill simplement va pensar que donava una part proporcional, no? Això per una banda, la informació que van tenir els avalistes. I per una altra, elements objectius del tipus quina és la tassació de la vivenda que se dona en garantia. Si la tassació quadriplica el que realment el banc ha donat en el seu fill en aquest cas, doncs aquí hi ha una desproporció. Per tant, són elements que s'han de valorar cas a cas, però sí que és cert que aquesta sentència, que és una sentència bastant completa i dona bastanta informació, ens ajudarà molt a avaluar cada cas que ens arribi a l'oficina, valorar si podem alliberar avalistes de situacions com aquesta. Mira, la figura de l'assessor, aquí
és molt important, perquè el que te pots gastar demanant una persona neutral que te pugui ajudar davant una operació d'aquesta magnitud és després tant de tot bé que te pots estalviar i per això crec que és molt important reivindicar-ho, perquè un consell d'una persona que no tingui res a veure amb l'entitat bancària te pot salvar la vida, en aquest cas, no? Sí. Per aquesta qüestió sempre... En aquest cas en concret, ja l'empresa del seu fill ja estava malament, no? I al final un assessor t'hagués dit no fiquis tot el teu patrimoni per ajudar el teu fill quan l'empresa ja li va malament. Una cosa diferent és un fill que demana una hipoteca per casa seva, per la vida habitual, que dius, bueno, aquí fas l'esforç com a família, però casos així, un assessor independent, jo m'hagués arribat a aquest cas al principi de tot li hagués dit, me sap molt de greu, però no, això no és una ajuda per el vostre fill. Trobarem altres solucions, però aquesta no. Clar que sí. I, Cristina, aquesta sentència pot obrir la porta a reclamar altres fiances similars ja signades en bancs? Vull dir, qualcú que ara estigui escoltant i diga, jo estic en aquesta situació, pot obrir la porta que altra gent se pugui beneficiar? Sí, sens dubte aquesta sentència per això és tan important i en volíem parlar avui d'ella perquè pot donar una sortida a moltes de famílies que se trobin en una situació similar. Fins ara ja vos dic que el 2020 el Suprem va dictar una sentència però era una mica contradictòria, però ara ja és clar i contundent en els elements que ha posat damunt la taula i per tant ens podrà ajudar a molta de gent. Finalment i ràpidament, un missatge clau que t'agradaria enviar, no?, a la gent que també estigui a punt de signar qualsevol paper. Ja no dic una cosa solidària d'aquest tipus, un préstec hipotecari o una fiança solidària, que és el cas que ens ocupa, sinó qualsevol cosa que hagin de signar i que tingui a veure amb dos bés. Sí, bueno, abans de signar qualsevol cosa que demanin assessorament independent, que no se fin només del criteri del banc, que segurament només serà un banc en el qual hagin parlat, que en parlin amb més entitats financeres i que contractin un professional independent que mirarà només pels seus interessos i valori si realment aquella operació és per ells. I des d'aquí un consell molt vàlid que traslladam a oients i espectadors. Cristina Borrallo, des de Sofin i Futuro Legal, moltíssimes gràcies, com sempre. Gràcies a vosaltres, molt bon dia. Adéu i